Contes clàssics. La lluna enterrada. Fa molt de temps, a Anglaterra, hi havia un poblet al costat d'uns aiguamolls. Quan hi havia lluna plena, la gent els podia creuar sense problemes, perquè encara que fessin pudor i por, la lluna els il·luminava gairebé com si fos de dia. Però a mesura que passaven els dies i la lluna minvava, la gent hi passava a pas més lleuger, neguitosa i vigilant que no hi hagués res amagat entre les ombres. Així que les nits de lluna nova ningú gosava travessar-los, perquè creien que enmig de la foscor apareixien bèsties sinistres, monstres que raptaven, esperits que s'enfilaven, pollets que s'arrossegaven i coses així d'horripilants. Però la lluna es va assabentar de la por que tenia la gent i va decidir anar-hi a donar un cop d'ull. Va arrencar un tros de cel negre i s'hi va embolicar com si fos una capa. Llavors va anar volant sense fer gens de soroll fins als aiguamolls. La lluna va avançar pel camí fangós. Era ben cert que era fosc i que feia una mica de por, però no hi va veure monstres, ni follets, ni bèsties horripilants. Però just quan ja estava a punt de marxar, va caure dins una bassa d'aigua negra. Es va espantar, es va començar a bellugar i per mirar de sortir-ne es va agafar un arbre. Però tan bon punt el va tocar, l'arbre es va despertar, la va atrapar amb les branques i la va estrènyer amb totes les seves forces. La lluna lluitava per desfer-se'n, però l'arbre l'agafava ben fort. Va caure a terra esgotada i llavors va sentir un crit. Ajuda! Un viatger havia volgut creuar els aiguamolls i s'havia perdut. Espantat, s'havia anat allunyant cada cop més del camí. A la lluna li dolia sentir aquells crits. Es va encorbar i es va poder obrir una mica la capa, prou perquè en sortís un raig de llum per il·luminar el camí. L'home estava tan desesperat per marxar que va sortir disparat, sense ni parar-se a pensar en qui l'havia salvat. I llavors, d'entre les ombres, van sortir les bèsties fosques i amorfes, emocionades d'haver atrapat aquella presa tan valuosa. Ja feia temps que estaven tipes que la lluna els espallés la diversió amb la seva llum. Van maquinar un pla. Van agafar una gran pedra rectangular i la van col·locar al damunt de la lluna perquè quedés atrapada per sempre més. L'endemà els vilatans van treballar fins tard perquè comptaven que la lluna ja començaria a créixer i els il·luminaria el camí cap a casa. Però aquella nit la lluna no va sortir, ni la següent, ni l'altra. Els que no havien sortit prou d'hora per creuar els aiguamolls amb llum de dia tornaven enrere perquè s'estimaven més fer nit a la fonda que no descobrir què s'amagava en la foscor. I així va ser un mes, i un altre, i un altre. Nit rere nit, els aiguamolls eren foscos i ningú gosava travessar-los. Però un dia, el mateix viatger que la lluna havia salvat va tornar a passar pel poble. Va sentir a dir que la lluna havia desaparegut i va explicar la història de la nit en què ell mateix s'havia perdut als aiguamolls. Els vilatans van consultar la sàvia del molí. La dona va remenar el vell calderó i va mirar el mirall màgic. Vull que tothom vagi als aiguamolls. Tots heu de dur una pedra a la boca i una branca d'avellaner. No digueu ni mitja paraula fins que torneu a ser a casa sants i estalvis. Els va dir que la lluna tornaria quan veiessin una creu, una espelma i un taüt. Els vilatans van agafar pedres i branques. A ningú no li feia gràcia anar als aiguamolls de nit, però li devien a la lluna per totes les nits que els havia ajudat a travessar-los. Els aiguamolls eren foscos com la gola del llop, les aigües borbullejaven i la boira freda els envoltava. Per tot arreu hi havia branques que se'ls agafaven a les cames, però recordaven el que els havia dit la vella sàvia i no deien res. De mica en mica es van anar apropant a la gran bassa negra i hi van veure les branques d'un arbre nu que es creuaven talment com si fossin una creu. Un estel va pampalluguejar com si fos una espelma. I al bell mig hi havia la gran pedra rectangular, ben bé com un taüt. De sota en sortien rajos de llum molt febles. Ja hi eren, havien trobat la lluna. Van fer força per aixecar la pedra i durant uns instants van veure una cara pàl·lida i bonica i llavors de sobte una llum blanca els va enlluernar. Van mirar amunt i van veure la lluna al cel, al lloc que li corresponia. I des d'aleshores allà s'està, menys la nit que descansa. I quan hi és, es fica per tots els racons, espantant les bèsties nocturnes i fent que tothom pugui travessar els aiguamolls sense perill.